i benvinguts un any més al concert d'inici de les festes patronals del nostre poble. Xeresa, tot i ser un poble menut, és ric com ben pocs en associacions artístiques i culturals que omplin els nostres dies de gener fins a desembre d'actes i celebracions. Aquesta nit, dos d'aquests col·lectius hem decidit ajuntar les nostres respectives maneres de viure l'art per oferir-vos un espectacle de música i dansa. I és que, durant aquest concert, la banda de la Societat Instructiva Unió Musical de Xeresa, junt a les ballarines de l'Associació Cultural, vos endinsarem en un viatge al ritme dels musicals més populars de la història del teatre i del cinema. En primer lloc, interpretarem un arranjament que Johann de Meij ha fet del famosíssim musical Cats, una història basada en els poemes de T.S. Eliot i amb música d'Andrew Lloyd Webber, que es va convertir en els anys 80 en un dels musicals de més èxit de tots els temps. Una nit qualsevol, en un carreró qualsevol d'una ciutat qualsevol, un grup de gats, anomenats els Jellicle Cats, celebra la seva reunió anual. Com a bons gats, cuiden molt bé de la seva intimitat, però per una vegada permetran que els humans fiquem els nassos en els seus assumptes. A la reunió del clan, el vell Deuteronomi, respectat cap de la banda, triarà com cada any el gat que emprendrà una nova vida felina a l'Eden sideral. Un a un i dirigits pel mestre de cerimònies, anem coneixent els gats i gates del grup. Però l'escollida per gaudir d'aquesta renaixença felina serà finalment Gritzabella, la gata glamurosa que en els seus bons temps va abandonar el clan per abocar-se a una vida de luxe i que ara, ja anciana, intenta tornar malgrat trobar en els seus antics companys res més que rebuig i menyspreu. Donem inici al concert amb aquesta gran història, en què els gats eixiran a escena a través dels nostres instruments, dirigits en els seus cants i laments pel director Toni Cuenca Castelló.